Abstenció constructiva d'independents esquerra en l'aprovació del pressupost 2020, el primer del nou mandat. Tot i haver donat llum verda a les ordenances fiscals i mantenir vigent, va explicar el regidor Ramon Vilageliu el pacte de governabilitat en Poble Unit. El principal partit de l'oposició va decidir abstenir-se després de tres anys consecutius donant suport als pressupostos de Poble Unit. Vilageliu pensa que és hora de posar les bases d'un projecte de futur, marcat per l'ambició perquè va dir l'economia ho permet. Per Independents Esquerra cal la reimplantació del bus urbà, un centre de dia mancomunat per a gent gran, la creació d'espais per a joves i implementar mesures per lluitar contra l'emergència climàtica. És evident que en un any no es fan aquestes coses, però al principi de la legislatura és quan te n'adones de quin és el trajecte, de quina és l'ambició, i ens sembla que ara seria el moment de plantejar ambicions, perquè els pressupostos són això, pressuposicions. Si pressuposem poc, segurament caminarem menys. Si pressuposem molt, és molt possible que tirem bastant endavant. Independents Esquerra també va justificar la seva abstenció tenint en compte que en la línia del que va explicar el govern, a finals de desembre era difícil constatar els diners que Santa Eulàlia finalment rebrà els pròxims anys a la Diputació de Barcelona i la Generalitat. La formació que lidera Ramon Vilageliu pensa que quan es coneguin aquests recursos hi haurà modificacions pressupostàries que aniran en l'objectiu d'ambició que demana unes ambicions que per Vila Geliu haurien de ser compartides. Del que no té dubte, Independents Esquerra és el suport que l'Ajuntament ha de seguir donant a set comunicació, que segons va subratllar s'hauria de potenciar encara més.